Hola! Des del programa Al teu gust de l'Ajuntament de Tremp i en col·laboració amb Snepi del grup Barrabés, estem estudiant els processos logístics del sector agroalimentari del Pallars. Contactem amb tu perquè ets una persona important i referent en aquest sector. L'objectiu de l'estudi és conèixer els reptes als que s'enfronten les empreses a l'hora de distribuir els seus productes i estudiar possibles estratègies de logística col·laborativa. Repassarem què vol dir aquest concepte i ens plantejarem com ens pot aportar valor. Un cop hagis escoltat i reflexionat, et proposem que responguis al qüestionari adjunt. Al Pallars, la majoria d'empreses són petites, tenen una producció limitada però de qualitat i es troben allunyades de proveïdors i clients. Això les porta a tenir processos logístics complexos. Fer aquest estudi és important per a identificar noves oportunitats que ens puguin ajudar a tots. Ara bé, en què consisteix la logística col·laborativa? Són estratègies en les que les empreses cooperen a diferents nivells de la cadena de subministre per aconseguir beneficis mutus com l'augment de l'eficiència, la generació d'oportunitats de negoci, la disminució dels costos i la reducció de l'impacte ambiental. Hi ha diferents opcions de col·laboració per fases de la cadena de subministrament. En l'aprovisionament destaquen les compres conjuntes de matèries primeres o envasos. En el processament i emmagatzematge, l'ús d'instal·lacions logístiques compartides. En el transport i distribució, l'ús compartit de vehicles i la coordinació d'enviaments. I en la venda al client, la comercialització conjunta en darrera milla. Aprofundim-hi. En l'aprovisionament, diverses empreses s'uneixen per fer compres comunes a millors preus per guanyar eficiència. Això és aplicable, per exemple, a la compra de matèries primeres, embalatges i envasos, i equipaments i maquinària. En el cas del Pallars, estudiarem els tipus de productes que necessitem i els prioritzarem per volum i costos. És possible estandarditzar ampolles de vidre? La col·laboració en l'emmagatzematge consisteix en instal·lacions logístiques on diverses empreses col·laboren per emmagatzemar, distribuir i gestionar productes de manera conjunta. Això permet incrementar l'eficiència i disminuir despeses de gestió. En el cas del Pallars, hem detectat empreses amb capacitat d'emmagatzemar i empreses amb problemes d'emmagatzematge. Per això és necessari trobar formes d'ús i retribució justes. La col·laboració en el transport i la distribució consisteix en compartir vehicles i recursos de transport per optimitzar l'eficiència en la distribució. Això permet reduir costos i impacte ambiental i guanyar eficiència. En el cas del Pallars, és possible coordinar serveis de distribució de repartiments? La cooperació en darrera milla pot ser la comercialització conjunta en punts de venda compartits o la distribució conjunta a client final. Això permet millorar l'experiència, atreure públic i crear marca. En el cas del Pallars, és possible establir un punt de venda comú? Es poden compartir magatzems i mitjans de distribució? Parlem-ne. Podem arribar a acords. Volem saber què en penses.